Doncs Segals, aquí comença la quali del Gran Premi de Mònaco. Haas buscant el primer podi de la temporada i de la història i de la humanitat amb 3 jocs de pneumàtics tous. Ens agrada el risc, ens agrada ser valents. A saco, traiem ja els cotxes per no trobar trànsit. Primer, De Vries, segon, Magnussen. Vinga, amb una volta tindrem prou? Amb una volta tindrem prou? Veiem com es veu l'onboard a Mònaco? Es veu preciós aquest joc, O sigui que anem lents, tu. Està provant si funciona. Està tot a puesto? De Vries? Hosti, no hem mirat els motors. Espero que tinguem el motor bé. Vale, l'ERS al 53. És un circuit que ja era per això, És un circuit que ja és... Hòstia, jo amb el motor Magnus, ull a la cursa. Sort que és un circuit que no demana gaire motor, però ull a Magnussen, que ens l'estem jugant amb el motor, Ens l'estem jugant amb el motor. Ens l'estem jugant. Uf, molt risky, I la caixa de canvis, fuà. Magnussen peta el cotxe, però claríssim a la cursa. Va, anem a per la volta. Vinga, aviam la volta, la primera. Tira. Aviam, marcarà Lila. Ull a Albon, que ens deixi passar, Ull a Albon, que ens deixi passar. És que a la Q pot haver-hi molt trànsit, És la típica quali trampa, Ai, aquest sector 3. Ai. Pues mira, De Vries més ràpid que Magnussen, Mira, sembla que no ens molestarà. Sembla que no ens molestarà. Per molt poc. Bé. A quant? 1-10. 1-12-0. Ui, aquí sí que hi ha hagut trànsit. Magnussen s'ha trobat trànsit. 1-12. 5 dècimes. I Tsunoda a 1,5. Uah, adeu. Tsunoda full trànsit. Vale, doncs tots cap a dins, va. Farem segon joc. Jo crec que amb aquests temps... Ui, a 1 i pico de Leclerc. Uf, no, hem de tornar a sortir, Vale, tornem a preparar un altre joc de pneumàtic. Oi. Magnussen fatal, Ha de sortir quan no hi hagi trànsit, Magnussen. Vale, el traiem. De Vries es queda. De Vries només farà un últim intent. Magnussen el trec ja perquè necessito que em faci volta. Ui. Hay que repostar? No, ignorar. Ja m'ha fet volta, 9è, De Vries 8è. Bueno, aquesta volta està millor. Que ens arribi el cotxe a box, sisplau. Aixeca peu. Carga, tot, conservar, sisplau. Que ens arribi el cotxe. Que no se'ns pari. Ai. Que ens passarà un Verstappen, Agafa rebuf, que es gasta menys xofa. S'ha menjat el mur. Ull al temps de Verstappen, que haurà de tornar a sortir, Verstappen, ull al temps, que s'ha trobat trànsit i haurà de tornar a sortir. Ai, que ens liarà. Arriba? Bé, el gestor de la xofa, la rateta, Kevin Magnussen. Bé, ha aconseguit arribar a poc. Vale, i els cotxes els traurem als últims. Magnussen gastem 3 jocs de pneumàtics, no passa res. Vale, i serem l'últim cotxe a sortir, val? L'últim. Sortint a 1.40 abans ja ens hauria de ser suficient. Ara començaran a sortir ells. Uf, que anirà molt just això. Vale. Aquesta càmera és la que hem de mirar. Jo crec que passem. Estem novens i desens. Però clar, ara hi haurà full trànsit. Hem de sortir últims. Aquests no milloren. Sortint així no milloren. Vale. Encara hi ha temps. Ja no surt ningú. Arribem. Sobrats. Sobradíssim. Una vegada més l'estratègia de Lépez Nerman fent meravelles en aquest circuit. Fent meravelles, xat. Re, de bojos. Tindrem una volta increïble. Ja amb els temps. Jo confio, Aquests no milloraran. És impossible. Bueno, Norris encara. Ull que s'han Bueno, encara s'han obert espai, entre ells. Veus? Russell no millora. I, per exemple, Albon millorarà. Tsunoda millorarà. Verstappen no. Ui, que bé. Verstappen es quedarà fora, Verstappen es quedarà furíssim, segur. Bé, De Vries millorant. Verstappen es queda fora, segur. Ull a botes. Norman visionari. Inexplicable. Però si anava amb trànsit. Si ha anat amb trànsit tota la volta. Al·lucinant. Sí, clar, i De Vries no millora. Home, ja. Sí, clar que sí. Bueno, ja passem, Passem els 2 cotxes, ja, Asseguradíssim. Espera, que a Magnussen encara li puc dir que se'n vagi a boc. Passem. Joder, Kevin, a gastar pneumàtic. Clar que sí, una volta de gratis. Va, home, va. Que anem sobrat. Bueno, doncs, 11è i 13è. Estarem allà per entrar a la Q3. Per tant, no hi ha hagut sorpreses. Manage Prediction. Passem a Q2, els 2 cotxes. Sí, i ara la pregunta és, passem a Q3, un pilot. És a dir, passem a Q3, sí o no? 2 minuts. Pues... jo ara no veig tan clar, Està rodant a 1-10. De Vries m'ha fet 11-9. 1-1. En què passi un ja guanya el sí. Si passa un, anem al sí. Home, esteu apostant molt poc, 10 contra 50, això és misèria, 10 contra 50. Ara, 10 contra 150. Bueno, 150 segueix sent veure'm durant 20 minuts. Home, què és això? Fot-li aquí, 1.000, coses d'aquestes. Bé, hi ha algú que ha ficat 600. Bé. Vinga, més. 1.000, bé. 1.000 contra 140, Algú no confia?
Alguien de más? Vaig començar amb la Q2, Q2, per intentar entrar a la Q3... Buah, és que Magnussen té només... Bueno, té tots els pneumàtics utilitzats. Bueno, utilitzarem 2 pneumàtics per aquesta Q2. Bé, 4.000 contra 1.200. Bé, així m'agrada. Així m'agrada, bé. Grandes. Vale. No, joc nou no, que està sonat. Debris anirà a 3 stints, xat. Magnussen surt ja. Quin temps ens fa? Debris surt ja. Si no està sortint ningú, que raro. Vale, que no ens tirin trànsit, sisplau. Que no ens tirin trànsit, Ai, que no surti. Me cago en el Hamilton. Aviam si es deixa avançar bé. Aparta't! Bé! Grande! I a Debris? Debris, Zou. No, passa per davant. Bé, no tindrem trànsit. Bé. Fantàstic. Què li passa? Pro Debris? Què vol dir Pro Debris? Magnussen, mira, Debris rodant més ràpid, Magnussen 1.12.2, no és bon temps. Dalil a Debris, per tant, superant a Magnussen. Quan fa? 12.1, no és bon temps. Però bueno, anem amb pneumàtic utilitzat, no passa res. Mira, per davant de Zou, que és rival directe. Per davant de Zou, ja us he dit que Debris faria 3 stints, per tant anem a preparar el tercer stint. En canvi, Magnussen en realitat també podem fer 3. Però hem de sortir sense trànsit, que això és impossible. Tirem-lo ja, què passi, i Magnussen ja. Devem anar aquí ficats en trànsit. Mira, Debris comença ja. I Magnussen li queda... Mira, doncs no he trobat trànsit, Preta, hòstia, gas, aquí, tercera, i fondo, evita el bot. Bé, Bert. Bé. I Magnussen? Arrenc. De moment entraríem els dos, però bueno, Pérez i Ocon no han sortit encara. Va. Puix. Hòstia, hem millorat, però no hem avançat ningú, I Magnussen millorant. Bé, Bert els dos. Vinga, a veure si se'ns cola si avança Hamilton, perquè al final avançar de Bris és... Virox, merci pel follow, benvingut Segal. Benvingut. Estem aquí a la quali. Mira, de moment ens passarien els... no, Magnussen se'ns ha quedat fora. Magnussen se'ns hauria quedat fora. Hòstia, doncs hem de treure els cotxes ja, Bueno, sort que tenim un pneumàtic nou aquí pel Debris i el Magnussen ens anirà del canto d'Unduro. Del canto d'Unduro ens anirà això. Vinga, cap a dins, fins que quedin un pelat. Es pot sortir. Vale. Muntem aquest joc que està pràcticament nou. Debris sí que en gasta un de nou, Vale, estan sortint ells ja per fer l'últim stint. 2 minuts queden. L'últim. Serem els últims a sortir sempre. Sempre. Va, 2. Queda algú? No. Vale, justíssims anem, Un i l'altre. Va. Ara he tirat a Magnussen primer, perquè no sigui dit, després se'm queixarà de que és que sempre tengo que dar rebufo, en castellà, òbviament, perquè és danès. Però bueno, tampoc donarà rebuf, en aquest circuit. Us he de dir que el circuit de Manresa que estic fent no té res a envejar aquest circuit de Mònaco, perquè Mònaco té molt glamour i no sé què, però què et penses que té Manresa? És que de veritat, jo al·lucino. Bueno, ens començarà volta encara no, Magnussen. Avancem una mica fins que ens arrenqui volta. Objectiu, ficar un dels dos cotxes al top 10, Un dels dos cotxes al top 10. Jo havia dit que Haas faria podi, però no ho estic. Avui no ho acabo de veure. I més amb aquest circuit. Vinga, Magnussen, primer sector. Digue'm que millores, crac. On és el... Ja l'hem passat, el primer sector? Que està buc? Veus, Debris millorant. Vale, bandera de quadres. Doncs no sabem els temps de Magnussen. Se'ns ha tallat la connexió amb el Team Radio, Se'ns ha tallat. Bé. Norris no. Norris no millora. Va. Puix. Sector 2. Uau, els dos cotxes fora ara, Bé, Debris millorant. I Magnussen, que seguim sense saber el seu temps. Meravellós. Doncs el veurem al final. Va. Magnussen no millora. Debris. Joder, no. En sèrio, tio. Vaya bluff d'equip, tio. Decepció ara mateix al box de Haas. Recordeu que al final de cada gran premi hi ha sala de premsa on vosaltres podeu fer les vostres preguntes a mi, com a team principal d'aquest equip. Imagino que hi haurà decepció. Bueno, em podeu preguntar sobre la decepció que significa això per l'equip. Sí, a la mateixa mil·lèsima, de fet. Ens hem quedat a una dècima de Russell, la veritat. Però jo tenia més esperances, la veritat, tio. Joder. Bueno, drama, Haas. Els tifosi cremant les banderes de Haas. Sí, els tifosi de Haas es diuen segals, perquè literalment som els únics fans d'aquest merda d'equip. Una cosa, podem parlar de la merda cursa de Haas d'ahir? O no cal? Mare de Déu. Jo de veritat, jo ja no sé per què em faig il·lusions, Dissabte, jo en plan, Magnussen, de locos, demà es lia, tio. O sigui, diumenge. Arriba diumenge, volta 1. Vinga, demà pel cul a l'aro.
Vinga, un cap de setmana més a la merda. Bueno, més em fotria ser de l'Alonso, la veritat. Més em fotria ser de l'Alonso, que no para de patar motors tot el rato. Hòstia, lo d'Alpine és preocupant, eh? És preocupant, eh? Quants motors han rebentat aquest any? 2.500 motors, igual? No sé, eh? És algo que és criminal. És criminal. Bueno, llavors he perdut pasta, representa, eh? Bueno, m'he quedat gairebé en res. Bueno, Sagals, arrenca la cursa, eh? Estratègia, moment de fer les nostres estratègies. Sens dubte, Mònaco... pot fer 2 parades aquí, eh? Aviam, anem a mirar... Clar, tio. Clar, 2 parades. Clar, fem tou, mig, apretant a muerte, al mig. Muerte? Uf, no. És a una parada, Mònaco. Si no m'agrada gaire, eh? És que aquest pneumàtic està utilitzat. I quines opcions em donen? Tou dur o mig dur? Hòstia, no ho tinc gens clar, la veritat. Mig dur és basura, el dur a Mònaco, eh? Però bueno. Va, una parada, però fem que apretin una mica més. Aviam. Uah, mira la degradació, la diferència entre apretar i no apretar, eh? Rebentes el pneumàtic. Vale. Pues fem mig dur. El tou dur no el veig per enlloc. Es desgasten un porron, aquest pneumàtic. I ens guardem un tou per si hi hagués un safety car. I els dos mateixa estratègia. Vull dir, podem canviar, si voleu, al revés i fer aquesta. Podem fer aquesta per si ens surt un safety aquí, a mitja cursa, canviar a mig, per exemple. Amb el Magnussen podem provar aquesta estratègia ultraconservadora i de merda, però, Sagals, benvinguts a Haas, o sigui, què vols que et digui? Doncs arrencarà el Gran Premi més glamurós del món, perquè Manresa GP encara no està al nostre meravellós calendari de la F1. La cosa de votacions està ajustadeta, vinga. Arrencarà ja el Gran Premi. Si no m'equivoco, 2.500 normins a que sí, que un dels cotxes puntua, i 2.800 que no. Sagals, benvinguts al Gran Premi de Mònaco. Vale. Anem a espectar el debris. I li posem puja muerte, apreta i adelantar. Cata la màgia. Passa, i tira el cotxe, tira'l. Però què és això? Tira, apreta. Ara, puix. Aquests de davant se la pinyen. Ui. En paral·lel, tots els cotxes. Segueixen en paral·lel. I a partir d'aquí, la processó. Ai. Òbviament, si algú de vosaltres encara... Ui, quin trenet, aquí. Debris aquí darrere. Ja pots guardar pneumàtic. Avançar sí que el deixem. Ara es formarà aquí un trenet de l'hòstia. Recordeu, gent, que esteu per aquí veient el directe, que un follow s'agraeix molt per tota la gent que esteu veient el directe i no em seguiu. I més que res que us recordarà el proper stream, perquè si no després passen aquelles coses de ai, no me'n recordo de com es deia aquell que vaig veure un dia i tal, i pues això. Bueno, i a partir d'aquí trenet, Vull dir, no crec que el Gran Premi, si no hi ha un safety, no crec que evolucioni gaire, la veritat. Algú creu que pot passar alguna cosa? Hòstia, Magnussen ens està despenjant, Sí, però és que tampoc el passaran. Tem que apreti una mica, que no se'n vagi tant. Apreta. 78 voltes, És que és criminal, 78 voltes a Mònaco. És de bojos, Apreta, que no se te'n vagin. És que se li'n van. Magnussen no té ritme, tio. Què tal, Notnar? Què tal, Clichy? Com esteu, Sagals? No té ritme, Magnussen, on és? Aquest pneumàtic està en la peste, Bueno, i ara, a partir d'aquí... No, però és que no estem en zona de DRS. Debris sí. Però bueno, hi ha trenet aquí. Trenet de DRS fins a botes. Bueno, igual Zou no té DRS, a la propera volta. Bueno, aviam si podem arriscar. Però bueno, és que avançar a Mònaco és... I Magnussen, aviam si aconsegueix seguir a menys d'un segon. T'acabo de catar, Notnar, no sabia... No, ara sí que sé el d'això. O sigui, simplement havies de canviar de navegador. És que es veu que Twitch està donant problemes a alguns navegadors. Donant problemes a alguns dels navegadors. L'altre dia m'etiquetava des del sofà i em deia això, que no... A Twitter, que no funcionava, que no li funcionava a Twitch. Vull dir que depèn del navegador, imagino. Però el Chrome i tot això, amb quin navegador ho estaves provant i ara amb quin? Hòstia, amb Google no t'anava? Hem obert forat a... Jo és el que utilitzo, Chrome, sempre. Hem obert forat a Sonoda, Adeu, Yuki! Hasta luego! Obrim forat a Yuki. Va, anem a mirar joc de pneumàtic. Molt bé, Molt bé, Magnussen és el primer amb dur, Molt bé. Bravo. Molt bé. Provem aviam si Debris li pot tirar el cotxe al nostre amic Guanyo. Va. Puix. A final del túnel. Ni de conya, està poc on. Hòstia, però li deixo una estona aviam si pot. Mira. Ho estem super a prop, Ara la recta és la nostra. Vinga, Debris fent màgia a Mònaco, sisplau. Va. Ara sí, xat. Gas. Mira, el tenim. Adeu. Ni l'ha vist. Adeu. Neutral.
Equilibrado i normal. Vinga, i ara el Magnussen. Increïble, increïble. Res. DRS avançant a Mònaco, Un avançament hi ha hagut en tot el Gran Premi. Avancem a part 2, que si no això serà llarg. Mira, els dels tous ens aniria molt bé un safety car a la volta 30, per dir alguna cosa. Abans no. Perdem airs. Ui, veritat. Magnussen ara ens ha de carregar, equilibrat, i ara perdrà temps, ja veuràs. Es despenjarà i adeu. Bueno, ara té DRS, ara ens salvem. I De Vries no s'escapa, Hòstia, De Vries a una posició dels punts, I tenim el guanyo aquí enganxat, I a 1.2 Ocon, que té trenet de DRS, clar. Ja si aconseguim apropar-nos i tal. I Magnussen enganxat també a Zu, Posem aquí neutral. Vinga. Podria ploure? Uf, m'ha estat a punt de venir una petxusque aquí, Hòstia, tu. T'imagines? T'imagines ara que ens cau aquí una bona tromba, tio? Descomunal, Hòstia, 2 segons ja. Bueno, però tenim a Norris a 4. No passa res. I De Vries a 1.7 d'Ocon. Com anem de pneumàtic? Per sota de la previsió, Anem per sota de la previsió una mica. Bueno, no crec que Zou ens avanci, però... Avancem una mica ràpid, això, perquè em sembla que és moment de cursa infumable, Ara seria el moment d'anar a buscar les patates i les olives, Claríssim. O d'anar a fer el cafè, depèn de l'hora que sigui el Gran Premi. Bueno, normalment és a les 3. Sempre hi ha un moment de la cursa que dius, va, ara és el moment d'anar a fer cafè. Saps? Sempre. Sempre, A més, ho veus claríssim, Quan és el moment. Es veu claríssim. Hòstia, doncs Zou ens està apretant els talons, Sí, però m'encantaria arribar al trenet aquest de botes, Si arribem al trenet aquest de botes, podem fer un undercut de manual, Si arribem al trenet aquest que arriba fins al 5è, Magnussen ens està quedant. Però bueno, Norris no ens recupera tampoc. Vale, anem a mirar com anem de pneumàtic. Vale, ara estem guanyant una mica de pneumàtic. Igual en algun moment podem apretar, però és que tenim a Ocon a 4 segons. Perquè tots aquests tiren amb DRS. I Magnussen igual, ens està patint bastant el tio. A 2 segons Norris ja, Bufa. Mateix pneumàtic? No. Vale, no passa res. No em preocupa. Buf, és que ens està traient aquí... I Ocon té més pneumàtics que jo, tio. Bueno, els tous començaran a parar ja, Estem rodant Magnussen a 1.18. De Vries 1.17.7, Ocon 1.17.4. Clar, és que roden 5 dècimes més ràpid. Igual és... Mira, estem guanyant pneumàtic. Igual podem apretar una mica, aviam què passa. Vinga. Què tal, Cadrinyos? Com estàs, Segal? I gràcies de James News, que no havia vist el follow. 1.000 milions de gràcies. No et pensis que sóc un desagraït. Simplement hauria estar concentrat en les meves tasques de General Manager de Haas, d'enginyer de pista. De veritat, gràcies pel follow i disculpa que no t'he saludat. Vinga, Nick de Vries, aviam, tira una miqueta, tio, que jo vull veure aviam què ritmo tienes para mi. Baila para mi, va. Ja està rodant amb volta ràpida personal. Podem rodar més ràpid que Ocon? Hòstia, rodem igual, apretant com uns condemnats. Clar, però sense DRS. Una dècima més ràpid que Zou. Però Zou també en DRS. I Magnussen rodant un segon i pico més lent. No, Norris més lent. Norris a l'última volta ha rodat bastant més lent que Magnussen, Magnussen clavant els temps com un rellotge, Clavant-los. Vinga, veiem aquesta volta de Vries. Més lent que Ocon, encara. I més lent que Zou. No val la pena. Sagals està jodida la cursa, Està jodida la cursa, Però no se la pinyarà ningú de veritat. Portem 21 voltes i no hi ha hagut ni una bandera groga, Zero. Algú ha de fer alguna cosa, tio. Tsunoda, haz lo tuyo. Latifi, jo què sé. Latifi últim a 20 segons de Stroll, Vaya crack. A 20, I no ha parat ni res, ni ha passat res, A 20, perquè sí. Mónaco és un circuit amb poc accident, sí. No cal que ho diguis. Hòstia, més a 7 segons d'Ocon, tio. Està la cosa... I encara Raikkonen hem avançat al Zou, perquè el Zou no ens pot avançar. Però, tio, hi ha hagut un avançament a tot el Gran Premi, que jo hagi vist. Clar. Però el trenet aquest de botes... Mira, Sainz de boxes. Borra, i segueix amb la mateixa... És que els 4 de davant, què? O sigui, Sainz ha parat i no ha perdut plaça ni amb botes, ni s'ha quedat aquí al mig del trenet, ni res, Super hardcore. Vale, Verstappen a box i surt per davant de Sainz. I Zou ens ha passat, tio. Zou ens ha avançat. Leclerc ara a box, els tous comencen a parar ja. Bandera groga! Vale. Bandera vermella! Bandera vermella! Bandera vermella! En sèrio? En sèrio? Hola, què ha passat? Alonso! Ole! Hòstia, Déu-n'hi-do, m'encanta que flipes que hi hagi red flags, tio. És increïble. Això podria existir a l'F22 fàcilment, superfàcil. I no ho fan. 1.000 milions de gràcies, Tariq Daniel. Encara no està anunciat, perquè sapigueu que aquest mes, entre tots els subs, sortejaré una flag light, com la que tinc jo aquí davant, que t'indica doncs, els jocs de conducció, o també, no sé com, però el Dota 2 i el Counter-Strike i això, per exemple, els jocs de conducció, si hi ha bandera groga al joc, et salta una bandera groga. Si hi ha bandera verda, bandera verda. Si hi ha bandera no sé què, doncs això. Hi ha hagut bandera vermella, tio.
Hi ha hagut bandera vermella. Bandera vermella, Alonso. Alonso a Mónaco. Sí, sí. Bueno, doncs P12, P13, jo imagino que podrem canviar pneumàtics, efectivament. La gent que ha parat, nyec, però bueno, tampoc ha perdut gaires posicions. I el que no tinc clar, si ara muntem pneumàtic dur, arribem al final, amb Debris. Amb Debris, si muntem dur, s'arriba al final. I en Magnussen, clar, anava amb el dur, si li fotem al mig no arriba. Haurà de fer una parada extra igualment, haurà de ficar un tou. Vale, doncs a Magnussen li fotem un pneumàtic mig ara i haurà de parar igual. Haurà de parar. Fuà, doncs liada. Pels que portaven pneumàtic dur, liadeta, Pels que portaven pneumàtic dur, liadeta. Perquè no arribaran pas amb el... Sí, s'ha de fer una parada sí o sí, llavors fico mig i després ja fico el dur. Pues sí, bandera vermella, tio. Què és? Es farà... Bé, arrellant-se. Arrellant-se després de bandera vermella. Bé. No darrere safety car, com ha de ser, en parat. Vale, anem a veure la sortida de Debris, que ja ens ha d'arribar. I Russell té sanció de 5 segons, Vale, doncs ull que Debris se'ns obre una vegada més una finestra. Vull mirar pneumàtics de la gent. Tots aquests arriben fins al final. I aquests no arriben fins al final. Els de mitjos no arriben fins al final. Jo crec. Anem a veure la sortida de Debris. Push. En sèrio, no hem carregat. De veritat. Bueno, és igual. S'ha posat desè, no m'ho crec. Grande, Nick! I Magnussen, per dins! Sí! I ara per fora. No, aguanta! No, tio! No, ets un passarell. No, tio. Bueno, bé. Bé de Bris, Bé de Bris. Només ha abandonat Alonso, sí? Alonso i Russell amb sanció, que el tenim aquí, amb sanció. Sobrecalento el pneumàtico, no passa res, home. Important no desenganxar-nos. Vale, fiquem aquí això, tenim xofa de sobres i push. A la recta ara fem push. El podem passar, Sí, 78 voltes, tio. El podem passar. Ara, era important, entrar en aquest trenet. Us ho he dit abans i... Ja ho heu vist, hi ha hagut una bandera vermella i tot. Ni safety ni res, bandera vermella. Vinga. Vale, important no desenganxar-nos del grup de davant, saps? És a dir, quan obrin DRS i tal. Anem a per 2, perquè si no això... A mi per córrer hi sí, a mi per córrer i en els videojocs m'encanta. I a la Fórmula 1 també, crec que està bé, que... Ja sé que és un circuit molt especialet i que no es pot avançar i no sé què, però, bueno, així és la màgia, és l'essència de la Fórmula 1 Mónaco, els carrers de Mónaco. Però davant s'estan fotent cleques, aquests d'aquí. Què és, el Russell? Sí, Russell i Gasly. Hòstia, Gasly! Collons, com ha apretat el tio. Fota el Gasly aquí dalt. Vale, sobretot no desenganxar-nos d'aquest grupet, I Magnussen també, Vale, està ficat. Està en el ajo, Està en el ajo. Vale. Push. Ulla, Russell, que té problemes al cotxe, Russell té problemes al cotxe, apreta, avança i seguim. Russell amb problemes al cotxe. Russell amb problemes i a part té una sanció de cal ample. Per tant, ara és el teu moment també, Magnussen, Vale, Debris, ja pots tancar això i seguim enganxats a Ocon. L'únic que se'ns ha escapat la resta de gent. Vinga, Magnussen, aprofita aquest trenet, avancem a fondo. Hosti, que no tinc bateria. Joder. Sí, Russell és un colador, Sí. La sanció és de l'accident, sí. Però a part té danys, perquè va lentíssim, l'està passant tothom. I fàcil, menys nosaltres, que ens costarà la vida, ja veureu. Va, passa'l! Ah, és que mira, va sense l'aleró. Va amb l'aleró patat de darrere. Mira, és que ens costarà la vida, ja veuràs. Va, passa'l! Per fora. Va despullat, Magnussen va despullat per la vida. Va despulladíssim. Va despulladíssim. Pues, ulla de Bris, que ens va nover i podria treure bons punts, d'aquest gran premi. Sí, va despulladíssim. És un ídol. No heu vist com ha avançat a la xicant? Un cotxe trencat. Ja està aquí, Russell, aquest cotxe és per abandono, I l'Ocon ha de parar? No. L'Ocon ja no ha de parar, I els que van en mitjos jo crec que sí. El dur arriba pelao. Ara, al mig no arriba ni de conya. I ara sí que és moment de... Benvinguts a la carrera processó, la cursa on molts cotxes es segueixen però ningú s'avança. Estic definint el Gran Premi de Mónaco de 2010? Estic definint el Gran Premi de Mónaco de 2011? El Gran Premi de 2020? Ah, no, el 20 no. El 22? Ah, no, que tots són igual. Bueno, seguim darrere Ocon, després de molta estona. Ja anem per més de la meitat de la cursa. Bueno, tio, què? Algun accident, no? Algo? Latifi, fes alguna cosa, tio. A com anem de xofes? De gasolina? Vale. Debris, comença a ser el moment. Apretem i carrega. Magnussen P12. Ens pot rascar punts, perquè mira, és que estem aquí. El Tsunoda és l'últim que té punts i tenim opcions, I Tsunoda, de fet, haurà de parar, nosaltres també. Això és una putada. Ens ha anat molt malament, Ara un safety estaria bé.
Estaria maco. Bueno, ara o en qualsevol moment. Vale, debris... Perdó, debris. Push, push, push i neutral. No se'ns ha escapat, no, el Ocon? Bé, i Magnussen està sense pràcticament airs tota l'estona, Va, debris té Ocon ja, tio. Li farem pushejar. Va. Al túnel. Al túnel. Va, ara, després del túnel. O sigui, a la recta de meta. A la recta de meta el tens. Enganxa't. Ara el ten. El té, xat. El té. Mireu. Tracciona, de DRS i el tens. Tira-li, tira! Tira'l! Joder, en sèrio, tio. T'has fet caca, Ara! Break test! Ara, tira-li! Tira! No, tio! Push! Va! Joder, tio, de veritat. Ho teníem. I Magnussen igual, està aquí en un trenet. Joder, és desesperant aquest circuit. Carreguem aquest sector. Aquesta volta carreguem. S'ha ennegrit tot, però no, sembla que no. Magnussen també ens hauria de carregar una mica, Va, és que ens pot pillar punts, tio, de bris, A quant estan? Ja el... 4 segons, Gasly. Va, aquesta volta carregant i l'última... I llavors tirem. Ui, l'última no, vull dir, a la següent tirem. Vull que no se'ns escapi. Posem neutral, ens apropem una mica. Crec que ja estem a sobre. Només es pot provar a la recta, això, És que si no... però anem desgastant massa pneumàtic, Ui, però no es fotrà a ploure de veritat? Va, la màgia de debris. Va, tracciona, gas. Ara sí, tio. Tira-li, tira'l. Va, posa dalt. Ara el tens, ara sí. He trompeado, què dius? No! Safety car, el puto Kevin. El puto Kevin ens l'ha liat. Vale, contra el Monaco. Joder. Una clàssica. Arrasar Santa Devota, Kevin Magnussen. Arrasar Santa Devota. Una clàssica. Santa Devota és com es diu l'església d'aquella corba d'allà. Llàstima, tio. Bueno, la veritat és que estava xunga la cosa. Bueno, res. Kevin, retirem el cotxe i anem a pel cotxe pel debris, que segur que ens ho pot fer bé. Bueno, Kevin, no passa res. A la siguiente. Almenys no anaves a puntuar, semblava. Bueno, doncs safety car que ens ve bé per refredar rodes, bàsicament. No tenim aturada gratis ni res. Tsunoda tampoc ha de parar, crec. Sí, ha de parar. Perdríem 11 segons amb Norris. Ens la juguem. 1.000 milions de gràcies, JL Soler 46, per portar 4 mesos subscrit aquí al canal. De veritat, 1.000 milions de gràcies pel suport. I encara no està anunciat aquí, ja sabeu que aquí sempre foto aquí els anuncis. Aquest mes, entre tots els subs, sortejaré una Flaglight. Què és una Flaglight? Una mena de pantalla que et diu les banderes que hi ha en pista. Pràcticament tots els jocs ja faré un vídeo explicant-ho bé i ensenyant-vos-ho bé i tot plegat. És allò que abans tenia allà darrere, us en recordeu? Doncs ara ho tinc. The Black Shadow, què tal, Sagal, com estàs? Escolta, què fem? No parem, no? O sigui, seria molt loco, no? Seria una mica boig, oi? Aviam si hi ha alguns apunts de cursa en plan quan es triga a parar box. Pèrdida de tiempo. Vale, aquí. No ho diu aquí. No, és que jo tampoc, És massa arriscat. Ens arrisquem a perdre els punts, O sigui, seria estratègia molt loca. No, és que està a 7 segons, No es pot avançar gent. Vale, aviam, imagino que serà un... Amb Magnussen, sí, pararem amb Magnussen. Que està allà al box, Magnussen. Vale, ja estem darrere aquí al safety. Conservem, per llavors poder fer push tot el rato. Se'n va ja? Vale, fem una miqueta de rodes. Bueno, no, és que hem de conservar rodes, No podem anar gaire locos, No ha parat ningú, cosa que em sorprèn. Em sorprèn que no hagi parat Leclerc, perquè tots aquests han de parar, Els dels mitjos han de parar, Bueno, ha aparcat Alonso, Alonso ha provocat una bandera vermella a la Rascàs, Hi ha hagut bandera vermella. Sí. Ja ho veureu al vídeo al YouTube, no patiu. Sí, les rodes es gasten molt ràpid, sí. Però ja està bé, jo crec que duraven molt. M'agrada que estigui una mica més imprevist, saps? Res, això, vull dir, som pell aquí. Tsunoda ha de parar, Vettel ha de parar... era un doblat, vale, Marxa, Latifi! És l'Albon. Marxa? Vols marxar? Què fas aquí? Uah, adeu. Ui, què ha passat? Russell parat al túnel. I no és... Què merdes estava fent aquest pavo aquí, tio?
Qui merda estava aquest? Vaya boig, tio. Joder, pavo. Per què no retira el cotxe? És el que dic jo. Si té l'aleró patat, mireu. Mireu com té l'aleró de darrere. Se sent aquí un soroll raríssim, a més, Ara, home, sembla que retirarà. Ah, no, pensava que estava entrant a box. Diu, una merda. Hola, quina liada, tio. Aquest tio. Menjant macarrons mentre veig en directe de l'Open Norman. Menjar pasta a la nit ja sabeu que no és gaire recomanable, diuen. És millor els migdies, els macarrons. Si són bons, m'importa una merda, que sigui la nit. És que els macarrons ben fets, tio, amb formatge gratinat i tal, és que no et cal res més, Res més, tio. Norman, al final qui va guanyar l'animació? Pues saps que no hem fet la final encara? Perquè la setmana que ho anava a fer no vaig poder i ho vam aplaçar i no l'hem fet. Li haurem de posar data. Perquè no l'hem fet. Una cosa, i a la baixada de ritme de cop de Debris, què? O sigui, voleu dir que va fer aquest cotxe? No, el cotxe està bé. 136 graus. No, això no pot ser veritat. És impossible. Perquè és un secret que et deuen explicar quan tens 60 anys. Quan tens 60 anys, t'arriba una carta del gremi de iaies que et diu que t'ensenya la recepta de veritat. Que segurament és fotre-li conyac als macarrons. Home, tampoc ho desmentiré jo, però t'arriba una carta. A Canecro la setmana que ve ja li toca. Sí. I et comparteixen la recepta secreta, que és això. Tu, estem en terra de ningú, A mi em queda poc. Home, sí, només uns 40 anys. Només em queden 40 anys. Jo espero que quan sigui vell fotre uns macarrons almenys igual de bons o semblants. Home, també hi ha una cosa que se'n diu cuinar. És a dir, tu quan tens 20 anys també pots cuinar, I quan en tens 10 i 15... Vull dir que no passa res, No, ui, no, és que cuinar és molt perillós. Però si tens vitro a casa, què collons m'estàs dient? Que perillós? Que penses que fotré el dit al... no sé què, amb 10 anys. És que... Cuineu, home! A mi personalment no. A mi no m'agrada cuinar. Per sort, l'Alba li agrada molt cuinar i a més cuina que flipes, espectacularment. Pues no, de Black Shadow, perquè si el nen fot la mà a la paella d'oli, aprendrà que la vida és dura, tio. I les butllofes que tindrà el dia següent, durant 3 mesos, pues ja no serà ni mig normal. Però haurà après. No, és que la carrera és peste, ara mateix és avorridíssima. No, i no ho tornarà a fer, probablement. Bueno, no ho tornarà a fer. L'altre dia, el cotxe va fatal. Va molt lent. Jo crec que un problema no, però va molt lent, no sé per què. No em diu que hi hagi un problema, però va lentíssim. Doncs no ho tornarà a fer. Mira, l'altre dia em compro un xampú per ficar-lo a la motxilla del gimnàs perquè sempre m'oblidava el xampú a casa. Primer dia que porto el xampú. 4 euros de xampú, perquè era un xampú d'aquests de... Perquè ara fan xampús de xampú i gel alhora. Que jo pensava tota la vida que el xampú ja era gel alhora. És a dir, jo sempre que he anat al gimnàs, xampú, cap i cos. O sigui, tota la vida s'ha fet això. Bueno, la qüestió, vaig comprar un xampú de 4 euros. 4 euros. Perquè vaig dir, ja que dutxaràs molt al gimnàs, pilla't un que estigui bé. Primer dia que porto el xampú al gimnàs. A que no sabeu on me'l vaig deixar? Efectivament, al gimnàs. Efectivament. Segon dia. O sigui, me n'adono que me l'he oblidat al gimnàs. Pregunto, òbviament no hi era. Que gràcies de res a la gent de... Vull dir, a la persona que es va emportar el meu HS Shower Head and Body, que el gaudeixi, jo què sé. Segon dia, me'n compro un altre igual. Què va passar? Jo pensant, no em tornarà a passar. Ja està, ja m'ha passat. Ja no em tornarà a passar. Ui, mira, Verstappen a boxes, No em tornarà a passar. Cap d'una setmana, pum! Una altra vegada, me'l vaig tornar a oblidar. I ara, doncs, me l'he tornat a comprar. I aquesta vegada va a l'avançuda i no me l'oblidaré. Us ho juro. Us prometo que acabaré aquest pot de xampú. S'acabarà. Pues ull que sortim per davant de Verstappen igual, Preta, Debris. Pues sí, la veritat és que sí. Ara, més car és dutxar-se a casa, Més car és dutxar-se a casa, que cada vegada cobres l'aigua calenta, nano, allò... Jo només per de veure monedes d'euro caure per l'aixeta, tio. Doncs no hem sortit per davant de Verstappen, penya. Bueno, la cursa està absolutament infumable, Ja podem ficar-la per 2, perquè... Bueno, i tot això en un mes, perquè fa un mes que m'he apuntat al gimnàs, Vull dir, no pensis tu que això ha passat en qüestió de 3 anys anant al gimnàs. Això m'ha passat ara. Sí. Feia molt, que no anava al gimnàs. Moltíssim. No, jo no tinc vitro, jo tinc gas. Jo tinc... pitjor, encara pitjor. Què és més car, l'electricitat o el gas? Bueno, susto o muerte, saps què vull dir? Tampoc no... Aviam, la factura del gas, o sigui, l'electricitat... Sí, però l'electricitat et dona pel cul tot l'any. Però el gas és...
el gas quan arriba... Uah! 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 És un xoc de realitat, O sigui, et fot una cleca, tio. No, segurament al llarg de l'any pagues molta més llum. Però, nano, quan arriba la facturaca del gas... Uau! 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 No, per cuinar és millor el gas, això diuen. Per això totes les cuines de restaurant són amb gas. Però no, jo parlo de panotxa. Un ice bath. Sí, allò que es foten... Però això a l'estiu, no a l'hivern. A l'hivern em foto jo, nano, i moro. Sí, suposo que... Sí, exacte. Llavors s'ha d'anar variant. Bueno, que va canviant, sí. No, aquest any serà criminal. Serà criminal. Cuideu-vos, totes i tot, veritat, nano. La qüestió és estalviar llum. Also López Norman. Let aquí, let aquí, let aquí. I el rato que ens estem fotent aquí? Que ens està important una merda la cursa. És que la cursa està infumable, tio. La cursa aquesta, bueno, porta estona sent infumable, la veritat. Mira, l'únic ho ha salvat. L'ha salvat la bandera vermella d'Alonso i el safety car. La resta, basura. No, ara hi haurà roda de premsa, evidentment. Vull dir que ja ho sabeu que sempre, després de la cursa, responc preguntes fent de general manager de Haas, vull dir, queden 8 voltes i farem la roda de premsa de Norman Steiner per tots vosaltres. Una vegada s'acabi aquesta cursa, val? Poso per 4? Va. Hosti, és que el Magnussen... Mira, el Vettel a la box també. No han canviat pneumàtic durant la bandera vermella, crec. Que això jo crec... Això ens hauríem de començar a mirar, Això de canviar pneumàtic amb bandera vermella... O sigui, canviar pneumàtic t'ho compro, però canviar alerons i coses d'aquestes... Hòstia, no ho sé, no tinc clar que s'hagués de poder fer, Igual ens hauríem de plantejar això, Perquè és com parada gratis per tothom i... Assegut no, de Black Shadow, però sí que a davant. Sí, amb la bandera més. Sí, amb la bandera de Haas. Bueno, tu, per 8, que això... No, el Russell està aquí encara. Jo què sé, tio, el Russell... Botas quart? Bueno, és que ha fet una quali de locos. Sí, i farà quart, És que Checo Pérez deu tenir problemes o alguna cosa. No sé. Què tal Joshua Serral? Com està Segal? Doncs, cursa infumable, Lo més divertit ha sigut la bandera vermella i el safety car, que és el que salven això per un vídeo a YouTube. És a dir, la gent que estigueu veient això a YouTube, gràcies i enhorabona. I logro desbloqueado, saps? Vinga, última volta per Verstappen i per tant també per nosaltres. S'acabi ja aquesta tortura. Ojo que hem acabat fent trenet, Clar, és que ens hem quedat sense pneumàtic. No! Crec. S'havia de donar emoció a aquesta cursa! És que ens quedarem sense punts, T'imagines? Tira-li el cotxe, home! Implementar. Que va més ràpid. És que no el passem, Ens quedem desens un punt, Hem perdut un punt aquí a lo tonto, Bueno, tonto no, vull dir, simplement m'he quedat sense pneumàtic. I espera que no acabem al mur, Ai. O sigui que ha acabat fàcil la gent, tio. Igual a mi se m'han desgastat molt els pneumàtics, Drama. Bueno, un puntet, hem salvat un punt, xat, que hi ha hagut un moment de drama, Hi ha hagut un moment que no me les veia totes, És més, et diré una cosa, pensava que hi he crashejat. Es celebra Haas aquest punt? Sí, no? No, home, no, és un punt, tio. Però que és un puntet. Però què us penseu? Que esteu a Ferrari o a Red Bull o què, tio? Però que aquí se celebren els punts, tio, està bé. Us recordo... Bueno, jo no ho celebraria tant, però us recordo que anem a un Haas de merda i que sortíem P12 i P13, a Mònaco. I no hem parat a boc, perquè hi ha hagut bandera vermella. Vull dir que no hi ha hagut oportunitat de undercut o overcut o tal. Home, esteu una mica bojos, si espereu podi. El cotxe encara no. A final de temporada jo crec que sí, que estarà. Els desafinats esteu decepcionats. Però aviam, un moment. Però què us penseu? Bueno. Anem a parlar roda de premsa. Vinga. Allà al fons, sisplau. Ui, espera't. Allà al fons, sisplau. Sí? Hola, Norman, aquí des de Zone Ladrones. Com has vist el pèssim rendiment de Debris? Pèssim rendiment de Debris, això és una opinió personal teva. És una opinió personal teva i jo crec que Debris ha rendit per sobre de l'esperat. Hem tingut un petit problema final Vam tenir una mala qualificació, però hem tingut una bona cursa remuntant des de la P13 a la P10, a la P9, i després, un petit error de càlcul de pneumàtics ens ha costat un punt, que seria de la P9 a la P10. Creus que, de TV3, creus que hi haurà millores a l'equip? Sí, arriben en uns 30 dies. Muy buenas a todos, un saludo desde Palma de Gran Canaria. Hola, el Topo. ¿Qué tal, Sagal? ¿Cómo estás? Bienvenido, tío. Si no entiendes algo, tu pregunta. Què més? Aquí Uzbekistan Ràdio. L'equip encara confia en Magnussen després de la cursa d'avui? Sí, tot i que està sent molt discret i pel preu que paguem per ell, és molt d'hora, per parlar de renovacions o d'això. A la Silly Season ja en parlarem. Paquito para el Nodo TV.
Meravellós. Veient això, quin és el vostre objectiu de temporada? No quedar penúltims al Mundial? Però què esteu dient, tio? Com vols? Que no, que anem a per la P5 al Mundial. A per la P5 en el Mundial. A per la P5. Aquest és el... Aquí, Iker, pel blog Errores de Novato. Sembla que Magnussen no s'acaba d'adaptar al cotxe. Quines sensacions del pilot? Bueno, la veritat és que li està costant, sobretot des de que hem ficat millores i des de que té Nick de Vries que li planta una mica de cara. Això és el que li està passant. Des de Gigantes... Creus que com a director després d'aquesta lamentable cursa et mereixes seguir el capdavant d'aquesta escuderia? Com que lamentable cursa? Però que hem puntuat amb un Haas de merda, tio. Que us recordo quan fa que un Haas no puntua. Us recordo quan fa que Haas no puntua. És que de veritat, jo al·lucino. Ara m'aixecaria i marxaria, però si no a la FIA multa. Per això no ho faig. Què més? Creus que per tots patrocinadors? No. Que hem quedat desens, tio? Però què us espereu de l'equip? Perquè hem puntuat a Mónaco, tio. Sortint tretzens. Hem guanyat posicions a pista, Us ho recordo. Vale. No, és que aquí sou molt derrotistes tots. Pristina TV, veient el rendiment de Magnussen i el de Vries, podríem dir que de Vries han estat... Bé, per fer una bona pregunta interessant. Sí, sens dubte, Nick de Vries està en millor estat de forma ara mateix i estem treballant doncs, perquè Magnussen estigui una miqueta més xis, perquè està tenint una mica de problemes. Molts Perilla, Magnussen per la temporada que ve, en parlem a la Silly Season. Bé, hi ha hagut gent que ha ficat 2 vegades la mateixa pregunta, No, el de director segur que no Perilla. I el de Magnussen en parlem a la... Trobeu a faltar Mick Schumacher? Gent. Us recordo que Mick Schumacher va fer 0 punts en 5 curses i de fet va rebentar a Magnus, recordo. Arribaran millores pel Gran Premi? La veritat és que no ho sé. Li he de demanar als meus secretaris. Crec que no. El 324. Esperes que la teva sortida de l'equip de... Que no! Home, però què us penseu, tio? Què us penseu? Que anem amb un Haas, Matías Binotto per a... Escuela de estrategas. Merda, que l'he perdut. Creu que podrà arribar al nivell de Ferrari? L'estem superant, de fet. Què més? Super 3, com veus les properes curses? Quin és el teu objectiu? Jo crec que l'objectiu és tenir els 2 cotxes als punts. Sempre. Tenir els 2 cotxes als punts. I crec que a final de temporada, a llarg termini, hem d'aconseguir un podi. Jo crec que es pot donar. Aquí a Mónaco teníem ritme, però ens ha fallat una mica el setup i tot plegat. Última pregunta, sisplau. Per Santi Abascal TV, creus que Magnussen ha assumit bé el rol de segon pilot? Bueno, el món l'ha posat a puesto. La veritat és que el món l'ha posat a lloc i s'està començant a adaptar aquest nou rol. A la vida real, Magnussen de segon pilot? No ho adaptaria mai de la vida. No li agrada. Ja es va veure. No seré millor que n'imiteixis. Bueno. La profi... merci per venir. Has arribat just quan tanquem streaming, La roda de premsa és brutal. Per la calva de Lobato. Com has vist a Fernando Alonso? Al mur. Ha provocat una bandera vermella.